fa brutal, noto l'esquena rebentada no, si noto la crema com molt treballada. Com veus, he dit abans, amb la politja supina tenim més rang de moviment, perquè si us fixeu, quan fem politja punada, el moviment acaba aquí, en canvi la supina podem abaixar molt més. Això també fa que s'involucri més el bíceps, però bé, al final fem poques sèries que s'involucri el bíceps no és dolent, simplement és més tralla per aquest i més hipertròfia. Al final, quan fas un press de pectoral, d'espatlla, també s'involucra molt el tríceps. Si no ve d'aquí, va, controlat. Coming with that street mentality. Una més, o dues.